Ukon de pelo. Ayúa. Madre mía. Esto es demasiado fuerte. No molnet, la verdad. Pero falta de higiene o algo así, ¿no? La nueva ex. Anaba así. Diuen que ni a pel ni a alegría, pero... Mejor me hace a Ed, ¿no? Impacta, ¿no? No es lo que te esperas. Pero esto es un hombre, ¿no? No. El pèl de les dones fa por. Sempre ens han dit que on hi ha pèl hi ha alegria, però això sembla que no funciona igual per tothom. Quan ets dona, el pèl va acompanyat de plors i patiment. No només hem de pagar més per unes maquinetes d'afaitar pel sol fet de ser rosa, que a sobre hem de veure els anuncis d'aquest artilugi on apareixen cossos poc reals i on no hi apareix ni un pèl. A la ministra Irene Montero se la va arribar a qüestionar com a política perquè portava pèl a les aixelles. També va impactar i es va fer viral la fotografia on apareixia la cantant Amaya, posant el fotocol dels Premis Goya sense depilar. Tot un tabú que moltes estan disposades a enderrocar. Jo no em depilo, no, no. Va haver-hi un dia que va ser comú. Què estic fent? Perquè ho estic fent. Em fa mal, és una inversió de diners. I jo me'n recordo que al principi el moment vaig dir, em torno a pilar. Perquè vas al metro, les mirades, no?, la gent, no?, les preguntes. La Cinta Tort ha dit prou i l'art li ha obert la porta a estimar-se. El moment en què jo em vaig pintar va ser com un canvi... Sí, jo per mi va ser el canvi de mirada, no? Com el dir... Arrel d'aquí em va fer un canvi de percepció, d'imaginari i de dir, què he estat fent, no? Pelos. Pliegues. Quieren que tengamos vergüenza de nuestros cuerpos. Yo lo llamaría violencia. Els cabells són símbol de joventut. Cobreix tots els cabells blancs. Creo que se me nota. La pressió estètica és igual per als homes que per les dones. Qui passa pels quiròfans a retocar-se, un 88% són dones. I com més complexos, més diners per la indústria de la bellesa. Cada època imposa uns cànons. Però què passa quan no encaixes amb la norma? De ben petites, sobretot a les noies, ja et diuen has de ser així, has d'estar com aquesta altra noia, has de tenir els ulls així, la boca perfecta... Gràcies! Cossos sense complexos i estimar-se tal i com són. Formen part del moviment Body Positive. Es despullen contra els prejudicis. Em sobren quilos? Potser sí. Però a mi ja m'agraden com estan posats. El més alliberador del món, reconèixer el que soc. Jo soc calva. He hagut de passar un infern de patiment per estar tranquil·la amb el meu cabell, perquè si jo no tinc una referència d'un personatge de puta mare calvo, jo necessito aquest referent. Per això està també coses com el Body Positive. Lluitar juntes. Brillando, brillando. Todas somos grandiosas. Somos reales, somos imparables. La nostra talla no ens defineix com a persones. En la diferència està la tendència.